Estem al camp de la fanecada d'Alcanar, que va quedar devastat pels aiguats l'any 2021. Però ara l'Ajuntament d'Alcanar ha licitat les obres per remodelar la gespa artificial d'aquí del camp. Aquest serà l'últim pas per a aquest ressorgir 3 anys després de la catàstrofe. Avui al Connectado Comarques us explicarem també com ho ha estat fent aquests anys el club de futbol Alcanar per continuar endavant tot i les adversitats. El camp de futbol de la Fanecada d'Alcanar va quedar devastat pels aiguats del 2021. L'aigua es va emportar al mur de formigó que delimitava les instal·lacions i va omplir el camp de fang aixecant totes les tires de gespa artificial. Tot i les dificultats, els equips d'Alcanar han pogut ressorgir, sobretot el primer equip, que va aconseguir pujar de temporada, de categoria la temporada, volien dir, posterior als aiguats. Ruth Turk, Alcanar està a punt de fer el pas definitiu per deixar enrere les adversitats amb la renovació de la gespa. Bona tarda, Vial. Doncs sí, aquestes obres suposaran ja per fi aquest pas últim per recuperar-se d'aquests aiguats de fa 3 anys. I per saber com seran aquestes obres tenim aquí amb nosaltres el regidor d'Esports d'Alcanar, l'Àxel. Bona tarda, Àxel. Bona tarda. Dèiem ara ja que s'ha obert aquest procés de licitació, què s'hi farà exactament aquí? Bé, doncs bueno, aquí el que farem serà una licitació del canvi de gespa. Llavors, pues, bueno, la licitació s'acaba, bueno, tenen temps de presentar les empreses fins al dia 20 de juny. Serà la data límit, no?, per a poder presentar aquestes sol·licituds per a canviar el camp de gespa. I quan durarà aquestes obres? Doncs pues bé, mira, no ens podem atrevir, no, a dir unes dates concretes, unes setmanes en concret, però bueno, aniran sobre unes 8 setmanes, 10 setmanes, 12, dins del termini, no, dels punts de millora que tenim per a la licitació. Una de les millores és la reducció d'aquest temps d'execució, no? Llavors, pues, bueno, poden anar entre unes 8, entre 12 setmanes. Clar, amb les imatges aquelles tan impactants, no, d'aquí del camp, la gent se va arribar a pensar que era un camp de terra, però precisament l'aigua va ser tan forta que es va acabar enduent la gespa artificial també. Sí, sí, sí. Bueno, el que ha fet el fang, no, ha sigut també crear una crosta dura, no, que fa que també, pues, sigui hasta l'hora una mica perillós la seva pràctica esportiva, la pràctica del futbol al camp. Per això tenim, és una de les obres que tenim moltes ganes d'executar, sobretot també per a la salut de les nostres entitats i els nostres esportistes. I no es va veure només afectat el terreny de joc, sinó també altres parts de les instal·lacions d'aquí. Sí, bé, pràcticament es va veure enfonsat tota la zona dels vestidors. És algo que, bueno, ja hem pogut treballar durant aquests 3 anys, no? És una cosa que ja tenim més solucionada. Sí que és veritat que també tenim afectada tot el que és la zona dels aspersors, que és una de les coses que ha modificat en este projecte, en el qual també, doncs, ens ha tingut que pues, portar, no, una part de pressupost públic. Gràcies, Àxel. Doncs bé, com volem saber com ha afectat aquestes adversitats al primer equip d'aquí d'Alcanar, tenim amb nosaltres el president del club de futbol Alcanar, el Llon. Bona tarda. Bona tarda. Dèiem això, com va ser ressorgir d'aquest, podem dir, aquest impacte tan gran de veure el camp completament devastat? Per nosaltres va ser molt dur, perquè sabíem que no podíem practicar l'esport que a nosaltres ens agrada i nosaltres volem practicar al nostre poble, al costat de la nostra gent. Ens vam tindre que desplaçar a Vinaròs durant una temporada sencera. Va ser molt dur per nosaltres, perquè dins del que cap jugues tots els partits fora de casa i és molt dur. Llavors l'any següent, que vam fer un canvi de junta, vam entrar nosaltres a la junta, vam decidir jugar aquí al poble, siguin les adversitats que siguin, però volíem estar al costat de la nostra gent, volíem estar al costat dels nostres socis i volíem practicar el futbol aquí a casa nostra, no? I penso que ho hem aconseguit. Han sigut 2 anys que han sigut durs, però bueno, ho hem sabut sobrepassar de la millor manera possible. Com ens comentava una mica el regidor, també el fet de que, tot i que hi hagi gespa, hi ha com una crosta de vall, que això fa prou, ja s'ha risc, no?, vosaltres jugant durant aquests 2 anys, de poder-vos lesionar, tal com està el camp encara ara. Sí, per nosaltres, a veure, el camp no està en les millors condicions per la pràctica del futbol, però bueno, nosaltres, assumint tots els riscos, eren inferiors a perdre a l'afició, a perdre els socis, i considero que jugar a casa ha sigut un encert total. Veníem de ser 30 socis, actualment som 120,
La Fanecada cada setmana és un calderín, està plena. Bueno, ara tindrem el Camp Nou, esperem que poguéssim practicar més còmodament l'esport, el futbol aquí a casa nostra, i agrair des d'aquí a l'Ajuntament i a les entitats públiques que han pogut fer possible aquesta gespa nova, que segurament tant per als més joves com per a nosaltres serà un 10. Moltes gràcies, Jon. Doncs bé, aquesta capacitat de resiliència que té el poble d'Alcanar, que de fet ens han deixat de comentar, però just la temporada posterior als aiguats van pujar de categoria. Doncs Alcanar, que comencen a estar d'enhorabona perquè veuen ja la llum al final del túnel pel que fa a poder tornar a tenir un camp de futbol com Déu mana. Gràcies, Ruth.